avui el que volíem és primer donar una salutació a totes les persones que realment estan treballant des de l'àmbit local en el món de l'educació, un món per nosaltres molt important, en el que la Diputació de Barcelona ha apostat des de fa temps, en el que moltes vegades hem fet substitució de qui té realment la competència, com ha estat en matèria d'escoles bressol, d'escoles de música, de centres d'educació especial, d'escoles d'adults, però que ha arribat el moment de que aquesta matèria educativa que correspon a la Generalitat comenci a posar efectivament els recursos que són necessaris perquè la pròpia Diputació, perquè l'administració local pugui invertir aquests recursos realment en polítiques innovadores que puguin ajudar a assolir un dels objectius de desenvolupament sostenible, com és el número 4, que parla d'educació, que parla de l'educació equitativa, inclusiva, i que en aquest món nosaltres doncs, tenim molt camí per recórrer. És en aquest sentit que penso que hem de treballar plegats, que hem de sumar esforços, però li hem de demanar a qui té la competència en aquesta matèria que posi també els recursos que ha deixat de posar en aquests últims anys i que ara, des de les diferents institucions locals i, per tant, des de les pròpies diputacions, reclamem al govern de Catalunya perquè realment tenim un repte que és assolir doncs, aquest objectiu número 4 dels objectius de desenvolupament sostenible. El paper de la Diputació és el recolzar, com sempre, primer als municipis en totes les matèries que siguin necessàries i, evidentment, en matèria educativa, recolzar sobretot polítiques innovadores que poden ser proves pilot i experiències pilot que després puguem replicar a la resta de municipis. Crec que hi ha molt talent en les estructures tècniques dels ajuntaments, dels municipis, hi ha molt talent que hem de recollir, hem de ser una diputació valenta que aposti realment per polítiques que hem d'explorar i que han d'ajudar a que l'educació d'aquest país, l'educació de Catalunya, doncs sigui una educació tal com es mereixen els nostres ciutadans i no una educació que no avança. Pensem que nosaltres el nostre paper pot ser de fer avançar en diferents polítiques, amb diferents experiències, aquesta educació que, per altra banda, és un dels pilars de l'estat de benestar i en el que tots ens hem compromès i hem de contribuir, no en teoria, sinó a la pràctica. Tenim també nous objectius. L'educació és un dels objectius de desenvolupament sostenible, que és un pilar fonamental i molt transversal per la totalitat. I en aquest paper, i seguint una mica el fil del discurs de la presidenta, nosaltres creiem que cada administració ha d'assumir allò i ha de finançar allò per lo que ha estat designada, i la Diputació, en aquest sentit, de la mà dels municipis, perquè és el seu sentit d'existència, ha d'acompanyar i ha de procurar que tots aquests recursos, que la nostra voluntat és mantenir-los i incrementar-los si és possible a nivell educatiu, però que tinguin una repercussió en la innovació i en la implementació d'aquests nous reptes que tenim al llarg del mandat. Aquest és un acte institucional, però que d'alguna manera doncs, vol servir de punt de partida per als municipis, per renovar idees, per contrastar-les en aquest nou mandat 19-23 que estem tot just començant.